el millor plat aquí, Kampala, la farra més salvatge, diem-ne, Ciutat de Mèxic. Els més marcians, clar, hòstia. Aquí, a Hainan Dao, la illa del Mar del Sud. Em van sobtar molt les polaques, són molt maques, les noies polaques. A Nova York m'ho he passat molt bé. Hi ha els paisatges més impressionants, sens dubte, al Sudan. Inspiració pels llibres és això. L'escriptor Gavi Martínez s'ho ha muntat molt bé. Es dedica a voltar pel món i a escriure llibres. Però en el seu últim viatge pel Nil les ha vist de tots colors. Ha hagut d'esquivar bombes, s'ha posat malalt de disenteria i ha trobat al sud un laberint d'illes on els vaixells queden atrapats i el lloc que dona nom al seu últim llibre. Estamos emparedados, hechos un puto sándwich. Vaya forma de morir. La intenció de Sud és jugar una mica amb aquesta idea. I és veritat que hi ha sèries com Perdidos, o hi ha conceptes com Gran Hermano, que d'alguna manera tu pots associar ràpidament amb això. Portava un cos de novel·la de 200 pàgines quan vaig descobrir la sèrie Perdidos. Com més t'has inspirat per la novel·la? Doncs amb el Conrad del Corazón de las Tinieblas, però també apropant-lo amb el nostre món, amb el Norman Mailer de Los Desnudos y los Muertos. Això té molt a veure amb El desierto de los tártaros de Dino Muchati. Fins i tot, quan vaig veure Babel, també vaig veure molts punts en comú amb la pel·lícula, no? ¡Pare! Necesitamos ayuda, mi esposa está herida. Necesito su ayuda, auxilio. Amb aquests referents, Gavi Martínez ha escrit Sud, una novel·la d'aventures que, com la història de Babel, és també una paràbola sobre les civilitzacions. Sud és l'últim títol d'aquest escriptor que ha renovat la literatura de viatges amb llibres com Una Espanya Inesperada o Hora de Times Square, però que també va imaginar com seria el millor videojoc del món a la novel·la Ático. Són les ganes de descobrir món d'aquest narrador de l'Hospitalet que alguna vegada han ratllat la patologia. Jo vaig fer la meli per curiositat. O sigui, directament em van ficar amb les mules allà i vaig dir, hòstia, amb dos mesos tinc de sobres ja. No sé qué cojones haces aquí. Señor, es que me perdí de camino a la universidad, señor. Em van enviar a biblioteca i els 10 mesos següents vaig estar a la biblioteca. La primera per mules, la segona llibre. Suposo que això determina el futur d'una persona, no? Nunca nada es tan peligroso como te cuentan. Explica'ns una situació límit. Jo vaig treballar, per exemple, a l'ABC i a Ajo Blanco, simultanejant-lo. I venia l'Anson a veure'ns a l'estiu i ens donava la mà. I mentre estava a l'Ajo Blanco, treballant, fent, o sigui, a redacció, portant redacció. És la idea de Blade Runner, no? He visto naves arder más allá de Orión, no? Quin altre director de cine t'entén? M'encanta la forma d'entendre el món que té el Danny Boyle. ¿Tienes miedo? No. Yo sí. Quin és el souvenir més marcià que has trobat? Tinc un minotaure amb una trampera important. Té un friqui igual, no? A part, què se sap de la vida sexual del minotaure? La gente en Europa no se aburre. Tiene más que ver con el asco. Quan no viatges, què fas per no morir-te de fàstic? Soc del Barça. En un moment donat, no sé, que puc pintar-me la cara per anar-hi a veure un partit de futbol. Les imatges valen més! Qui és el Ronaldinho de la literatura? El Lorenz d'Aràbia. Los siete pilares de la sabiduría. Em sembla un llibre magnífic perquè ho arreplega tot. Quina seria la teva alineació perfecta? Per mi el Deco podria ser el Murakami. Són grans constructors amb molta imaginació i que de sobte sorprenen amb una guspira, no? Dius, d'on s'ha tret això? L'Ato, amb aquesta agressivitat, podria ser el Mohamed Choukri, un tio salvatge, punyent, que te les fot allà una rere l'altra i que no el pots aturar. El Puyol el veig que és un tio molt consistent, molt que sap pel que va, i se m'acudeix de sobte el Pàmuk, a l'Oran Pàmuk, Nieve. A mi és un llibre que em va agradar molt i que el trobo molt valent, i per això li va passar el que li ha passat a Turquia. Un Iniesta podria ser l'Agustín Fernández Mayo.
perquè es treu de la xistera unes coses increïbles. Ell està fent coses que no ha fet ningú més. Més inclassificable com a jugador, per mi seria el Xavi Calvo. Per mi també és un dels grans escriptors contemporanis. El Xavi Calvo seria, com es diu, l'Striker? Després d'això només cal una imatge de silenci. M'imagino una família passejant per la platja tranquils, sols.